Salva. Digues Salva. que tindrà dret, és a dir, és igual, heu de robar els paperets petits del 4, de l'equip contrari. Què passa? Que els papers petits n'hi ha de bons i de dolents, llavors pot ser que us robin, o pot ser que tu quan robis siguin dolents, no et serveixin de res. Perfecte. Ja ho explicaré pel web. I això què és? És una cinta per identificar tots els jugadors. Si voleu podeu allà i pintar el nom de Antoni. Ah, vale. Ah, sí, ho puc dir. Ah, sí? Sí. Vale. Yo le he quitado la edición al móvil y Apellidos, nombre, rubia que no sabe, Jo al poble dirà... Sí, digues. Nada, no tienes que hacer nada. Pues ya estoy dentro. ¿Vale? Ya está. Sí, sí, sí. Ah, yo eso no lo tengo. Pero aquí la guardia sale para un lado. Vaig a avisar-los, Ei, què passa?